No, per suposat, al final hem de seguir, això continua, la Lliga encara per sort queden 9 partits, queden molts punts i al final estàs a un punt d'estar a play-off i arribar de la millor manera. Jo vaig parlar sobretot al principi que m'agrada, volia portar l'equip als 7-8 partits últims a un nivell tàctic, amb un nivell físic i amb un nivell mental millor, i al final penso que no ho estem acabant d'aconseguir, però hem de seguir. Al final sí que penso que amb algunes coses estem intentant donar-li eines, però està costant, sobretot amb aquesta dinàmica que tenim. Però el que et deia, hem de seguir, hem de seguir creient i fins al final estar actius a nivell mental per arribar a l'objectiu. És que no queda un altre. No és un punt de referència, pot ser el que va passar les últimes 10-8 jornades de l'any passat. Segurament per una qüestió més anímica, no? Cada cop i volta l'equip s'ho creu i comença a sumar, cada vegada és més mental. I hi ha l'exemple de l'any passat, no? Que dius que si hi haguessin 3 jornades més de Lliga et col·locaves en playoff. Sí, en parlem de l'any passat també, hi ha jugadors que estaven i penso que també és algo ja d'aquest clic mental. Hem d'aconseguir el més aviat possible canviar aquest xip, fer aquest clic el més aviat possible amb una victòria i a partir de la victòria intentar, sobretot el que estem parlant últimament de la competició, dels petits detalls, intentar minimitzar aquests errors o el risc i fer-ho tot més fàcil, sense cap risc, perquè sí que és veritat que cada cop que tenim un error o una situació que passa a tots els partits ens condena molt i hem d'intentar això, fer aquesta reflexió de minimitzar errors, de competir millor, el que estem parlant aquestes setmanes. I l'última sobre el rival, l'Europa B, el de sempre, no? Són jugadors joves, físic no tenen de sobres, a més treballen molt bé la seva pedrera, no van bé la classificació, però sempre són equips que costen, no? Sobretot per lo físic del rival, no? Sí, és un equip que hem vist ja i que estem veient i és un equip que ha millorat bastant de la primera volta aquesta amb el canvi d'entrenador al gener ara i el que et deia abans, i vaig repetir abans del Tona i de la grama, i hem de fixar-nos en nosaltres, millorar nosaltres, competir millor i penso que si competim millor, si minimitzem riscos, si fem el que toca en cada moment, estarem més a prop de guanyar. Jo porto dient-los amb ells que hem de fixar-nos en nosaltres perquè penso que és on tenim els deures i els rivals sí, intentar adaptar-nos i intentar mirar on li podem fer mal, més per nosaltres que per adaptar-nos amb ells i ja està.